en aquelas cantas que era extraño, pero como que no eran paz y uno las llamas trovadas completamente fixadas. Pràcticament a cada cop que hi era una reconstrucció. I n'hi havia una altra també, que hi era «Mieiet caprés bailé de tallur d'enviladie, que de tota arcamada que este prou diable, que estret cot se caras traces d'hostaler, que cau de bonas barbas t'estimar, Mieiet». I a Et fred? so de Mieiet que diu a maison de xinès. Cap comun cosè, tot ar d'on de bizadie, passat per usinè, mon Diu veiu legadie, blanquinè, llance, da taulanga joanique, veras levas traças d'omi en tastiva mieie, en tastiva mieie, caue de bonas barbas, cau pas està plegat, com a utor d'aubarda. Mon Diu paiau, quin haram destinigau, las levas traças d'omi entada i angutau. Ah, no me subi pas de tot. El primer resqui portem, era aria tomba terra, dius que era un assustiell, a dreta l'aut esquerra. Que era en Zairi, m'ha tornat a cantar, que era este. Oh, que son, t'ha arribat... E quindi era Mieiet caprés bailet, che era. A tio che sono cantas e che parlano di. Més direttamente mondo di Rabat, che Mieiet che è in cinese, era canta di Castellubon, che parla di figuras di. Chi era também, che del Ringatau. Azzun de catarrabas y charman burdalat. Che ga i vai de terapia de capacità su pai che la prumena per arieles en bat i en ta trova ui omi che mesche non l'han trovat o più sapres che se'n van che van trovar Marcantuena che trasciamano in ta trovar ui Ara veus que hi ha tota una negociació i que pensi que es marida, que la bona marida de viure più de xinès en aquella canta. Més que dir, oh, que m'hauria de tornar de trobar tot aquello també. Aquelles que I han aquelles partit que... de les galleres també, o pas exactament. Oh, sí, més... Sí, també, que eren cantes d'Auberia, que eres... Oh.